Veiem ja la sortida de la prova masculina amb alguns favorits. Aquí veiem a Juan Carlos Higuero, a Kevin López i amb el dorsal número 7, Alejandro Rodríguez de la Laietània. Veiem la sortida ja i és l'atleta sevillà, Luis Alberto Marco, qui està marcant el ritme. Un atleta especialista en les proves de 800 metres llisos i que va ser medallista europeu. Darrere seu veiem Juan Carlos Higuero, l'atleta d'Aranda de Duero. Enguany, 11a participació a la milla de la Sagrada Família. 5 victòries el contemplen. Enguany, però, arriba tocat del genoll. Com veiem, el seu genoll dret porta una protecció 20 dies sense entrenar a conseqüència d'una acumulació de líquids a la ròtula. La sortida, a diferència de la prova femenina, la categoria masculina, ha estat una sortida més lenta. Estem davant, doncs, d'una carrera més tàctica. Aquí els especialistes en proves més curtes, com és el 800, a priori haurien de ser els favorits. Veiem a Kevin López, subcampió d'Europa aquest any en la prova dels 800 metres llisos i actual recordista nacional en la prova dels 800 a l'aire lliure amb un temps de 1 minut, 43 segons i 74 centèsimes. Un atleta que té aquest any l'objectiu del campionat del món i que arriba, segons explicat abans de la cursa, amb una càrrega important d'entrenaments que feien dubtar molt el seu estat de forma. Veiem, però, que de moment és Luis Alberto Marco, el seu company d'entrenament, atletes entrenats a Sevilla per Paco Gil, deixebles de Paco Gil, i que de moment continuen marcant la pauta d'aquesta cursa. Veiem a Kevin López, que s'està obrint per la dreta, i veiem també a l'atleta del Futbol Club Barcelona, Abdelaziz Mersougi, un atleta que té una història al darrere, un atleta que va arribar a Lanzarote en patera fa ara 6 anys, l'any 2007, amb només 14 anys, i que ja va ser olímpic als Jocs de Londres el 2012, l'any passat, a la prova dels 3.000 metres obstacles. Abdelaziz Mersougi, que és ara qui ha agafat el capdavant de la cursa al costat de Juan Carlos Higuero, que és qui porta la corda. En aquest moment estan encarant l'últim revolt de la cursa. Veiem Juan Carlos Higuero, que està començant a fer un canvi. Pel seu costat, Abdelaziz Mersougi, de Futbol Club Barcelona, i els atletes del Nike. A la dreta, Kevin López. A l'esquerra, Luis Alberto Marco. Però veiem un Mersougi que està accelerant paulatinament. De fet, ens ha explicat que ha estat a l'Atlas, al Marroc, fent preparació en alçada, i sembla que li ha provat prou bé. Continua progressant. Kevin López també està progressant per l'exterior, mentre per l'interior qui ho intenta fer és Luis Alberto Marco. Ara mateix veiem que és l'atleta Juan Carlos Higuero, ja s'ha quedat a la part posterior del grup, mentre també veiem a Francisco Roldán, l'atleta sabadellenc, que està progressant de manera molt positiva en aquest últim tram de la cursa. Amb el dorsal número 8 també veiem Alberto Sábado, que també està progressant paulatinament, però Mersougi està molt fort i està fent l'últim tram final amb un canvi important que no pot ni mantenir Luis Alberto Marco. Continua la progressió de Mersougi, enfilant la recta d'arribada i superant Alberto Sábado, la gran sensació d'aquesta carrera. Per decidir el campió de la prova...